Primer dissabte de platja, tranquil i plàcid a Calvià. Això sí, amb més afluència que entre setmana. El municipi té més de 50 quilòmetres de costa i té entre 3 platges. Tot un repte per garantir les normes de seguretat. Per això, l'Ajuntament ha reforçat el dispositiu de vigilància. Informadors i socorristes recorren les platges recordant les normes bàsiques. Deixar lliures els primers 10 metres de platja i mantenir la distància. L'objectiu? Fer especial focus a les platges petites. Les platges grans és menys complicat perquè doncs, bueno, un troba espai i es posa, però les platges petites, com vol anar, doncs, corren més risc de massificar-se. Ha estat el cas d'Illetes. Passava un poc més de les 11 del matí quan la policia local ha precintat l'accés a la cala per primera vegada des de que es pot visitar. El motiu? S'ha completat la capacitat permesa. Inclusi de la playa ha sido difícil controlarlo, hemos hecho todo lo posible. Y hoy con ayuda de la policía pues estamos limitando el aforo de gente. Muy bien, la temperatura, lo que sí veo, mucha gente para lo que es el lugar. Estábamos solos, luego ha ido llegando más gente, pero se está manteniendo la distancia. Poca gent a Costa d'Amblanes, vorera de mar sense tovalloles i amb infants. Calma també a la platja de Magaluf, més d'un quilòmetre i mig d'arena que avui està només per als residents. Ja hi havia ganes de retrobar-se en la mà. Tanto tiempo metido en casa, lo que apetece es playa. Els cartells a l'entrada de les platges recorden les normes de seguretat. Para muchos ya las tienen claras. Distancia entre las sombrillas o los sitios, no quedar muy cerca de la orilla. Estar a más de 2 metros. El més difícil, recordar que no poden practicar esports en grup i mantenir la primera línia de platja lliure. La mayoría de gente cumple las normas, pero hay alguno que o todavía no le queda claro o no lo sabe y siempre intenta acercarse un poquito más a la orilla. I que si la platja està plena, malgrat vulguin anar sí o sí en aquesta platja, que busquin una altra platja. Que mantinguin aquesta responsabilitat, igual que ho fan al supermercat, igual que ho fan a qualsevol lloc on poden estar cridar l'atenció si t'apropes molt. No? Apel·len a la responsabilitat individual per garantir la seguretat i que tothom pugui gaudir de la mà.